És durant la verema quan estem més connectats vinya i celler. Sempre vivim les mateixes emocions. Nervis per començar, neguit per saber com serà la collita. Orgull per la nostra gent que mima i tria cada raïm. Agraïment sobretot pel seu esforç, pel seu treball, per la seva entrega, dedicació. Emoció, quan toco i tasto el raïm. Il·lusió pel futur perquè, quan arriba la verema, tot just comença l'aventura.